En aquest quart diumenge de Pasqua, germanes i germans, Jesús ens presenta enmig de la comunitat cristiana com el bon pastor, com el pastor, com l'únic pastor que amb sol·licitud i audàcia guia les ovelles i les defensa del mal. Les lectures d'aquest diumenge ressalten una vegada més la persona i el missatge de Jesús, que, rebutjat pels seus contemporanis, és la pedra que corona l'edifici, pedra angular i clau de volta, eix de la nostra fe i centre al voltant del qual viu i es construeix l'Església. És per això que la nostra experiència pasqual com a creients ha de tenir com a fonament, com a únic fonament, el Crist ressuscitat. Per això, el trobament amb el Senyor ens ha de fer viure d'una manera nova. I de la centralitat del Crist en la nostra vida i en la vida de l'Església, se'n segueix, com remarca la carta de Sant Joan, la gràcia de la filiació divina, la dignitat de fills de Déu que tots hem rebut com a prova de l'amor del Pare. I amb la gràcia d'aquesta filiació, la fraternitat de sentir-nos, de saber-nos, germans, fills en el Fill. Però és la imatge del Jesús bon pastor, que amb generositat dona la vida per les ovelles, la que marca el ritme d'aquest quart diumenge de Pasqua. Jesús és presentat per la comunitat de Joan amb una imatge molt estimada pel poble d'Israel, un pastor. Pastor en íntima comunió amb el Pare i amb els deixebles. Tal com el Pare em coneix i jo conec el Pare, jo reconec les meves ovelles i elles em reconeixen a mi. Un pastor que coneix, que guia, que porta les ovelles per camins de llibertat i de pau. Seguint el mestratge de Crist bon pastor, també les nostres comunitats eclesials han de ser testimonis del Senyor ressuscitat, tal com ho han estat tants i tants pastors màrtirs de la caritat, des de Pere i Pau fins al pare Maximilià Maria Kolbe o els bisbes llatinoamericans Òscar Romero i Juan Gerardi. Jesús, com a bon pastor, coneix i reuneix el ramat, cridat a una universalitat, sense exclusions ni exclusivismes. Ell, que és portador de vida, obre nous horitzons de confiança i de llibertat al si de les comunitats cristianes, unes comunitats que per això mateix han de manifestar les mateixes actituds que tenia Jesús: la comprensió i no la condemna, el consol en la proximitat, la confiança en la paternitat d'un Déu que és Pare, la sol·licitud pels pobres i pels marginats, la pau que esvaeix totes les pors. Amb Jesús, bon pastor, l'Església no camina sense nord, sinó que fa un camí en el qual el poble de Déu, lluny de tancar-se en ell mateix, s'apropa als qui es troben lluny del ramat, al món de la cultura, de la ciència, als joves, al món del treball. Amb senzillesa i esperit de servei, sense imposicions, sense prepotència. Així, amarats de l'amor del Crist, podrem obrir un diàleg amb el món de la increença i establir llaços de comunió i de fraternitat amb tots els que es miren amb recel o suspicàcia la comunitat cristiana. És l'amor el que fonamenta, el que ha de fonamentar, la missió dels pastors de guiar i de conduir el ramat. I és en l'amor fet servei, servei sol·lícit, generós i abnegat, que Jesús esdevé pastor de les ovelles. Per això també el servei al poble de Déu, Jesús el fa des de la tendresa i des de la paciència, des de l'amor,
mostrant la faz serena, afable i comprensiva del Pare. La vida del pastor, com Jesús ens va ensenyar, ha de ser sempre a favor de les comunitats cristianes, acompanyant-les, defensant-les, encoratjant-les en un servei de guiatge, d'acolliment, de proximitat, per tal de sortir a l'encontre dels altres i de cercar els millors camins i els millors pasturatges per al poble de Déu. En el bon pastor és on podem descobrir l'amor d'un Déu que ve a salvar-nos, a infondre esperança i a curar les ferides que tots portem al cor. Un Déu que enforteix la nostra fe i asserena tots els qui estan atribulats. Un Déu que consola els desanimats i eixuga les llàgrimes dels qui ploren. Exemple del bon pastor sol·lícit pel ramat, també nosaltres hem de fer de l'Església, com deia el papa Joan XXIII, el papa del Concili, no un museu arqueològic fet d'objectes morts i sense vida, sinó una plaça amb una font on tothom pugui atansar-se per tal de saciar la set que tots portem al cor. És així com construirem unes comunitats cristianes vives, que siguin llars on tothom pugui trobar la compassió i el consol de Déu, la pau del cor i la joia i la fraternitat que tant anhelem. Vull acabar amb unes paraules que Joan XXIII va adreçar al poble de Déu l'11 d'octubre de 1962, unes hores després de la inauguració del Vaticà II, del qual enguany celebrem el cinquantenari. Exemple de Jesús, bon pastor, i amb una actitud propera als altres, senzilla i plena de tendresa, el papa bo deia a la gent que era a la plaça de Sant Pere: quan torneu a casa, trobareu els vostres infants. Feu-los una carícia en nom del papa. També trobareu algunes llàgrimes per eixugar. Digueu-los: el papa és amb vosaltres, especialment en les hores de tristesa i d'amarguesa. Com Joan XXIII, també nosaltres hem de portar als nostres contemporanis la persona de Jesús i la bona nova del regne com una carícia de Déu, com un regal per a tots aquells que passen tribulació i moments de dificultats. És ara en l'Eucaristia, sagrament de l'amor, que Jesús, bon pastor, ens alimenta i ens encoratja a ser, enmig de la societat, testimonis de la Pasqua i servidors de l'amor.